mantindre l'austeritat en la despesa. I gràcies a la nova correlació de forces polítiques que representeixen l'Ajuntament, pues aquest any hem aconseguit rebaixar en més de la meitat els assistents i pues hem fet un estalvi de prop de 7.000 euros. És una cosa molt important. En el mercat tenim un problema. Esquerra Unida ha tingut un problema, ha tingut sempre un enfrontament fort. Quan veiem com s'havia quedat una plaça que pràcticament era un espai públic impressionant en un lloc on tenim merma d'aixòs espais, doncs nosaltres apostarem per deixar la plaça lliure. Fins i tot farem una moció on instàvem a l'Ajuntament a comprometre's en els mercaders a buscar un altre lloc per on poguessin instal·lar i portar les seves activitats del mercat. Nosaltres pensem que l'edifici, tal com s'ha construït, és un punt de no retorn. Nosaltres ens oposarem totalment, participarem en els altres partits, alguns que estem governant i altres que s'han quedat al marge, participarem activament en contra de la construcció. Fins i tot, Esquerra Unida en el plenari li pregàrem al senyor alcalde entonces que rebobinara la seva, que postergara la decisió i que la prenguera el nou equip de govern. No va voler. Iniciarem un mercat, un edifici, en unes característiques determinades, en un ús determinat. I ara ahí tenim un milió i mig, que és molt difícil això tornar enrere. I és per això que nosaltres recolzem un projecte que no és el nostre, però també estem en contra de tirar aquest milió i mig o de tornar a fer una inversió que va ser molt important per a modificar aquest edifici. Pensem que el més clar és, ja ho tenim, treballem en això. Tenim un compromís en general de transparència en tots els aspectes i en aquesta setmana de Vox intentarem demostrar-ho, primer perquè teníem una decisió de la Comissió Taurina que era eliminar la mort i el maltracte de l'animalet. I des d'aquest aspecte facilitarem l'accés a l'Ajuntament i a les gravacions de les pesarrades carafaleres, que enguany s'han substituït per un acte que no ha comportat ninguna tortura. I fins i tot deixarem als animalistes que vingueren i també a les televisions que comprovaren fins i tot com després de l'espectacle els animals eren carregats en un camió i se'ls emportaven a Travolta a la seva ramaderia. El pressupost participatiu és una idea que ja portem, sobretot dels partits progressistes i l'Esquerra en particular, ja portem treballant molt de temps. Pensem que és un fet de donar més participació, més implicació a les persones de la nostra societat en què anem a decidir invertir els diners que puguem disposar. Ahir ha sigut un treball conjunt entre la regidora d'Hisenda, Marc Pintor, i el regidor de Participació Ciutadana, Marc Vendrell, que han treballat una sèrie de propostes perquè els nostres veïns, les associacions i també els consells de participació que tenim puguen elaborar una sèrie de propostes que finalitzaran en una assemblea general de representants d'associacions on aplegarem a un consens entre tota la societat per prioritzar una sèrie de punts. Cal recordar que s'ha creat una pàgina web on les persones i les associacions poden votar, el www.hmsiparticipa, i seria molt important, molt interessant que participarem.